Jo coneixia Palau de llegir i més aviat tenc que dir l'obra sobre Picasso, és el que més coneixia. Ell va venir a veure'm a Mallorca l'any 91 a una taulera, una bòvila, allà on feia ceràmiques, Artà. Va venir amb una noia molt espectacular, que anava bé, i ell ja no caminava molt bé. Caminava, però no pas, no anava encara en cadira de rodes, saps? Però no podia estar dret massa estona. Però va fumar-se un porro, saps? Un canuto de marihuana i haixís per primer cop de la seva vida. I ell mai havia fumat, va dir, abans d'això. I es va agafar un colacón de collons. Va estar molt bé perquè deia, això no fa res. I anava fent el mico per allà.